El pròxim divendres 30 de juny, el Memòria Imatge d'Estiu s'estrenarà a la plaça del Centre de la Imatge, Mas Església de Reus, presentant un total de 7 pel·lícules al llarg de 5 nits dels mesos de juny i juliol, concretament fins al dia 28 d'aquest mes. Les sessions començaran a les 22 hores, seran gratuïtes i constaran d'un o dos títols diferents cada nit. Les 7 pel·lícules programades per aquest festival d'estiu han estat escollides per representar el millor del cinema realitzat amb imatges d'arxiu de l'última dècada. A més, segons els directors del festival, els espectadors podran tornar a gaudir de les millors pel·lícules que ja han passat per edicions anteriors del Memòria Imatge. Aquest esdeveniment serà també una oportunitat per connectar amb els millors films locals de la secció Memòria Reus d'altres anys. I així demostrar el talent cinematogràfic del Camp de Tarragona. Es complementarà també amb dues pel·lícules inèdites. Des d'aquest dijous, dia 22 de juny, i fins al 13 de juliol, estarà oberta la convocatòria de pel·lícules per aquesta edició, de la qual s'admetran imatges d'arxiu provenients de qualsevol país del món i pel·lícules per la secció Memòria Reus, proïdes al Camp de Tarragona. A més, gràcies a la bona acollida que té cada any, el Memòria Imatge tornarà al Teatre Bertrina amb la seva 18a edició del 8 al 11 de novembre.